L'acord que hem firmat Comissions Obreres amb el govern i la resta d'agents socials entenem que assegura la continuïtat d'un sistema públic de pensions, fa enrere les propostes més regressives que hi havia sobre la taula, com la d'implantar obligatòriament l'edat dels 67 anys com a jubilació per tothom, i a més, pels treballadors i treballadores de la Caixa entenem que permet també mantenir, en l'essencial, els futurs programes de prejubilació i jubilació parcial. En efecte, l'acord de pensions, que està pendent ara del seu desenvolupament legislatiu, manté la figura de la jubilació parcial a partir dels 61 anys i, a més, crea una nova possibilitat de jubilació anticipada voluntària a partir dels 63 anys, amb un 7,5% de penalització per anticipació sobre l'edat ordinària, B65, B67. Això ens permetrà que esperem que a la mesura que la situació econòmica permeteixi mantenir les dotacions, poder anar a futurs nous pactes que segueixin amb la política de renovació de plantilla, amb les prejubilacions i a les jubilacions parcials. L'acord de pensions també garanteix, gràcies a la feina també dels nostres companys i companyes de comissions, permet mantenir les condicions d'accés a la jubilació anticipada del col·lectiu actual de persones prejubilades. Aquí la Caixa, fruit dels acords del 2003 i de les seves successives pròrrogues, tenim un col·lectiu de més de 1.300 persones prejubilades que estan pendents d'accedir a la jubilació. L'acord deixa clar que aquestes persones mantindran les condicions que tenien d'accés a la jubilació. Això vol dir l'edat, l'any en què tenien previst jubilar-se i també els percentatges de penalització que podien anar entre el 7,5% i el 6% en funció dels anys cotitzats.